Què tal, enganxat? Això és Enganxats al punt. Comencem. L'actualitat política del mes d'octubre dispara el consum de televisió a Catalunya i li dona lideratge d'audiència a TV3 amb un 17,5%, la dada més alta en els darrers 10 anys. Darrere d'ella, segona, a més de 8 punts, ha quedat la Sexta, amb un 9,1% i per primera vegada és la segona cadena més vista a Catalunya. Tercera ha estat Antena 3, amb un 8,3%, mentre que Telecinco queda fora del top 3 per primera vegada aquest any i s'enfonsa a Catalunya amb un 7,8%. La compareixença del president de la Generalitat, Carles Puigdemont, el 10 d'octubre al Parlament per explicar els resultats de l'1 d'octubre ha estat el programa més vist del mes amb dades rècords. Concretament, el discurs el van seguir 1.619.000 persones, que es va traduir amb un 52,2% de quota de pantalla. Programes com Polònia, Preguntes freqüents, el Més 324, l'Objetivo o el Rojo Vivo, tots ells relacionats amb l'actualitat política, baten rècords d'audiència aquest mes d'octubre. En el programa d'avui analitzarem les seves dades en relació als fets polítics que han tingut lloc aquest mes a Catalunya. 8TV tanca octubre amb un 2,6% en un mes en què 8 al dia ha consolidat les seves dades d'audiència i en què sèries com Borgen o Transporter han tingut una bona rebuda. El retorn d'Operació Triunfo estrena temporada amb fluixes dades d'audiència a Catalunya. Els 2 dilluns d'emissió ha estat la tercera opció de la nit, superada per Merlí, líder indiscutible dels dilluns, i per La que s'avecina. En el programa d'avui analitzarem les claus de tot plegat amb Pau Ventura. Doncs ja ho han vist, els fets polítics que han tingut lloc aquest mes d'octubre a Catalunya han revolucionat les programacions de televisió de les cadenes catalanes i espanyoles i la batalla que hem vist a les institucions catalanes i espanyoles s'ha traslladat també a les televisions. En aquest sentit, TV3 ha liderat clarament el mes d'octubre amb aquest 17,5% de quota de pantalla. És la dada més alta des del març del 2007, és a dir, feia 10 anys que no veiem una xifra tan alta a la televisió pública de Catalunya. A més, deixa la segona cadena més vista a més de 8 punts, que ha estat la Sexta. La cadena petita del grup de 3 Media ha aconseguit un 9,1% de quota de pantalla. És la primera vegada que és segona de mes i aquesta dada excel·lent respon al desplegament informatiu excepcional que ha fet la Sexta amb edicions especials gairebé a diari del Rojo Vivo i també en programes especials del Objetivo. Darrere seu, tercera, s'ha situat Antena 3 amb aquest 8,3% de quota de pantalla que ha salvat els mobles amb la disputa, per exemple, programes com Tu cara me suena els divendres, i Telecinco no la veiem fins la quarta posició amb aquest 7,8% de quota de pantalla. És la dada més baixa de l'any i per primera vegada també aquest 2017 queda fora del top 3. Ja darrere seu queden la 1 amb aquest 7,2% de quota de pantalla, 4 amb un 5% i 8TV amb un 2,5%. Com dèiem, TV3 ha estat líder aquest mes d'octubre, catapultada per l'actualitat política, una actualitat política que de manera més o menys intensa ha estat protagonista gairebé a diari aquest mes d'octubre. De fet, TV3 ha liderat els 31 dies del mes d'octubre i són ja 42 els dies que TV3 és líder, una ratxa espectacular i completament insòlita que no s'havia vist mai a la televisió pública de Catalunya. Si ens fixem en el top 5 dels dies que TV3 ha liderat amb dades més alta, veurem que aquests dies tenen relació directa amb els fets polítics, començant pel dia 1 d'octubre. Vam fer aquí un especial on vam explicar aquest 29% de quota de pantalla aquell dia amb 2 especials a la nit i amb connexions permanents durant tot el dia. També bones dades el dia 2, el dia posterior al referèndum, i després doncs, veiem aquí el dia 10, el dia de la compareixença del president Puigdemont, TV3 també es va apropar al 30% de quota de pantalla. Ja més lluny trobem aquest 20,6% del dia 27, el divendres passat, el dia de la proclamació d'independència, i un dia abans, el dia 26, també bones dades en un dia que va ser molt convuls políticament perquè s'estava pendent de quina era la decisió de Puigdemont, si convocar eleccions o fer la declaració d'independència. A més, tots aquests dies que TV3 ha liderat el mes d'octubre ha liderat les franges tant del daytime com del prime time, deixant traient més de 8 punts a les segones cadenes més vistes.
I els programes més vistos d'aquest mes d'octubre també, com no podia ser d'una altra manera, han tingut relació amb els fets polítics a Catalunya. Destaca sobretot la compareixença del president Puigdemont al Parlament per explicar els fets de l'1 d'octubre. Aquell dia va haver-hi molta incertesa sobre si Puigdemont declararia o no la independència i aquell discurs va ser seguit per més d'un 50% de quota de pantalla i 1.619.000 persones van seguir aquell dia el discurs a TV3. També destaca les edicions dels telenotícies del dia 3 i del dia 10 d'octubre. Totes dues van superar el milió d'espectadors i el 30% de quota de pantalla. A més, totes les telenotícies en general aquest mes d'octubre s'han situat amb una mitjana de 821.000 espectadors, unes dades que tampoc no veiem des de l'any 1992. També el 324 per tercer mes consecutiu bat el seu propi rècord històric i tanca l'octubre amb un 3,3% de quota de pantalla i el seu programa estrella del prime time de la nit de dilluns a divendres, el mes 324 va fer rècord el dia 16 d'octubre, el dia de les detencions de Jordi Sánchez i Jordi Cuixart, amb més de mig milió d'espectadors i fregant el 30% de quota de pantalla. Quant a informatius, també La Sexta va batre els seus propis rècords i l'edició de La Sexta Notícies de les 8 del vespre del dia 3, el dia de la vaga general en contra de la repressió policial de l'1 d'octubre, l'informatiu de La Sexta va arrossar el mig milió d'espectadors. Doncs com hem vist, els programes informatius han estat els verdaders protagonistes a l'hora d'informar sobre els fets polítics, però no han estat els únics que han batut rècords. També ho han fet programes que, de forma indirecta, tenien relació amb l'actualitat política. Fixem-nos, per exemple, en el Polònia del mes d'octubre. El primer dia, el dia 5, el dia després del referèndum, feia la seva millor dada de la temporada, superant els 700.000 espectadors, amb unes dades que no només consolidava el següent dijous, sinó que el passat dijous, dia 26 d'octubre, millorava amb una dada que fregava el milió d'espectadors. Una dada que no veiem des del febrer del 2010. Va ser un dia molt convuls políticament i la incertesa sobre quina seria la decisió del president Puigdemont va fer doncs, que la tensió cap al Polònia augmentés. També rècord del programa de l'informatiu satíric de Toni Soler. Està passant que el passat dilluns es va acostar als 500.000 espectadors, unes dades que en més o menys quantitat han anat repetint al llarg de tot el mes. Finalment, per tancar aquest bloc, també fixem-nos en preguntes freqüents, el nou programa d'anàlisi del dissabte a la nit, d'horari de prime time, de Ricard Ostrell. Aquí tenim en el gràfic tot el mes de setembre i octubre, des de la seva estrena, i podem fixar com des de la seva estrena fins al dia 7 d'octubre, el dia que fa el màxim d'espectadors i de quota de pantalla, doncs tot aquest nombre d'espectadors i aquest share va en augment, és a dir, que l'audiència va en augment en la tensió i l'escala política fins a aquest punt màxim del 7 d'octubre, el programa de preguntes freqüents posterior a l'1 d'octubre. A més, el programa dirigit per Ricard Ostrell s'ha situat sempre per davant de La Sexta Noche, traient-li més de 5 punts de diferència i una diferència també en augment de 150.000 espectadors. 8TV ha tancat el mes d'octubre amb un 2,6% de quota de pantalla, una dada sensiblement més baixa que el mes de setembre, en un mes en què el seu programa estrella, 8 al dia, ha consolidat les seves dades d'audiència que han oscil·lat entre el 3 i el 6%. Precisament, amb 8 al dia hem observat que els dies de més rellevància política té unes dades més baixes, però que els dies previs i posteriors en algun fet de rellevància política, les seves dades augmenten per la necessitat de buscar l'anàlisi del que passa. Fixem-nos, per exemple, en els dies 9, 10 i 11 d'octubre. El dia 10, el dia de la compareixença del president Puigdemont al Parlament per saber si declarava o no la independència, 8TV feia un 2%, una dada molt baixa perquè tota l'audiència estava centrada en TV3. Però els dies anteriors, el 9 i l'11, el dia previ i el dia posterior, les seves dades van pujar precisament per això, perquè la gent busca l'anàlisi de tot el que passa i l'anàlisi precisament és un dels punts forts de 8 al dia. I a les altres cadenes, l'autèntic protagonista d'aquest mes d'octubre ha estat el retorn d'Operació Triunfo. Hi havia hagut molta especulació sobre quin dia era la seva reestrena. Finalment va ser el dilluns 23 d'octubre amb unes dades que van ser força fluixes a Catalunya. OT es va situar com a tercera opció del dilluns per darrere de Merlí, que va ser la líder absoluta
dels dilluns i també de la que s'avecina, que ha estrenat nova temporada i ha entrat amb dades força bones a Catalunya. Nosaltres hem sortit al carrer per costar quina és l'opinió dels espectadors d'aquest retorn d'OT, d'aquest fenomen, i això és el que ens han dit. Escolta'm. He vist els dos programes que han fet i ho veig una mica fluix al nivell de moment. M'agrada, la veritat és que m'agrada. I a més, com feia temps que no en feien cap, doncs és un programa d'entreteniment. Me gusta mucho, pero me gusta más la anterior que había antes. Es un éxito muy grande y es muy bonito. L'actualitat política també ha afectat altres programes no informatius, com per exemple Masterchef Celebrity, que ha vist com la seva coincidència d'emissió amb els fets polítics que estaven passant a Catalunya han fet baixar sensiblement les seves dades d'audiència i fins i tot s'ha situat en algun programa com a tercera opció de la nit. Doncs per analitzar tot el que hem explicat, avui comptem amb la presència del nostre crític de televisió, el Pau Benteo. Pau, què tal, com estàs? Molt bé. Escolta'm, què ens expliques què ens destacaries d'aquest mes d'octubre completament revolucionari i monopolitzat per la informació? Bueno, jo sobretot m'agradaria destacar el Polònia del 26 d'octubre, no? Amb aquest més de 30% de share, no? Gairebé 1 milió d'espectadors. Però per què, no? Per què va tenir aquesta audiència tan espectacular? Doncs perquè aquell dia el president Carles Puigdemont semblava que demanava les eleccions, després no hi havia eleccions, no sabíem ben bé què passava, no? I llavors, clar, la gent es va solidaritzar amb els guionistes del Polònia i clar, volien saber quin era el resultat d'aquell caòtic dia. De fet, les xarxes anaven plenes aquell dia. Totalment. I si hi ha alguna altra cosa que podem destacar, doncs el Merlí d'aquest passat dilluns, no? Amb un 18,5%, no és un gran cert, però el que sí que fa és destacar per sobre d'Operació Triunfo, no? I si ja l'últim punt que m'agradaria destacar és el 8 al dia del 7 d'octubre, amb l'especial detenció del Jordi, amb un 6,4% que per 8TV estava molt. És una dada alta, en un moment en què TV3 estava en aquell impàs de si feia Merlí o no, i en aquell moment d'impàs 8TV va aprofitar per agrupar un bon tant per cent d'audiència. Doncs Pau, moltes gràcies, un plaer comptar avui amb tu. Per nosaltres és tot, moltes gràcies per seguir-nos i recordeu que si voleu seguir totes les audiències de televisió les trobareu sempre a punt a enganxats.com i al nostre Twitter, Facebook i Instagram. Recordeu també, aquest mes, en principi, s'havien de fer els Premis Onda, està passant la data, però tota la informació la trobareu al nostre portal web. Moltes gràcies i que vagi bé.